Derrota a la pista d'Estudiantes que deixa un mal regust de boca i avui ens preguntem, ha tocat sostre l'equip? El podcast de l'Hèstia Menorca. Què tal? Salutacions, benvinguts a un nou episodi del podcast de l'Hèstia Menorca, aquest podcast que dediquem al millor equip de bàsquet de Menorca i, per tant, del conjunt de les Illes Balears. Aquesta jornada, derrota a Magariños, derrota contra l'Estudiantes en un partit que en la primera part, i podem dir fins i tot 3 quarts, vam dominar i vam ser molt superiors, però un quart nefast ens ha condemnat, i això diria quatre cases, almenys a mi m'ha deixat unes molt males emprenyamenta directament. Me'n vaig tenir bastanta bajona ahir, perquè durant diversos trams i molts minuts vaig veure l'equip capacitadíssim per guanyar un Estudiantes que arribava en el pitjor moment de la temporada. Si et va quedar mal gust de boca, també pot ser per alguna cosa que haguessis sopat, però la sensació que et queda jo crec que és fruit de veure que era un partit guanyable. Totalment. Però alhora, aquesta és la notícia. Que juguem a camp d'Estudiantes i perds un partit de no masses punts i apagues la tele pensant això ho podíem guanyar amb la punta del nabo. És que els hi vam estar traient 15 punts durant... Al principi del tercer quart guanyàvem de 15. Sí. I només un pèssim darrer quart ens ha acabat condemnant. També s'ha de dir que era el pitjor Estudiantes dels darrers temps, que venia amb molt mala dinàmica, amb 4 derrotes consecutives, amb molts jugadors lesionats, amb un Jason Granger que se la va treure, que tornava després de lesió, amb jugadors que jugaven per primera vegada, i que era, diguem, el rival que arribava en el seu pitjor moment. I per tant era el moment idoni per poder-lo guanyar i haver-lo passat a la taula classificatòria. Sí, és intrascendent lo de superar-los a la taula classificatòria perquè recordem, la camama de la Copa Espanya fa que només que entri a playoff Estudiantes passa a la segona posició. És que aquesta és l'altra. Ells tenen ara cert relaxament o poca motivació o menys motivació perquè ja s'han garantit el playoff. I per tant era un punt que encara jugava més a favor de l'Hèstia Menorca, que sí que necessita totes i cada una de les victòries. Sí. No sé per on vols començar, però jo potser començaria pel final, no? Perquè... Pel darrer quart? Per 13 punts en un quart? Sí, perquè jo crec que podem parlar d'aquest darrer quart, treure'ns el mal gust i després parlar de lo bo i acabar el capítol amb les bones sensacions. Vale, vinga, va, compro. Deixa'm dir, d'entrada, lo de Jason Granger, una mica de xorra, també va ser. Hi ha un parell de triples des de Cancún. Ben defensats. Vull dir, un jugador sobre puntejant. Bones defenses, tirs als últims segons de possessió des de 8 metres i mig. No és especialment la seva virtut el tir i ens va cascar 4 o 5 triples. Sí. Crec que no ha fet 4 o 5 triples en sa vida. I d'aquests, la meitat els va tirar des del tròpic i li van entrar... Vull dir, aquí hi ha un factor també de sort. 25 punts. Sí, no, que faci 25 punts és normal. El que passa és que normalment d'aquests 25, 23 te'ls fa en entrades. Penetrant. I justament ahir ens va cascar molts punts des de fora. I per què no el vam saber aturar? Bé, jo crec que sí que es va aturar bastant, perquè justament vas aturar que no et fes penetracions, que és el seu punt fort, i com que no ho pots tapar tot, dius, bueno, si vols tirar, tira. Tampoc el van deixar tirar, estaven puntejats els tirs. És a dir, jo tinc poques coses a retreure-li a l'equip, perquè crec que aquestes coses passen al bàsquet. Hi ha un jugador que va tenir un dia de màxim encert, va fer un Nico Galet, diguem, no? Va tenir un dia d'inspiració divina i, mira, escolta'm, així a vegades es guanya un partit. Però no va estar ni mal defensat, ni era, diguem, un problema tampoc de plantejament de partit. Es va tapar la via d'anotació principal de Jason Granger i se li va deixar l'espai en el tir, que tampoc se li va deixar, però vull dir que et tiri triples Granger no és una mala notícia, en principi. Sí. És més fotut que te'ls tiren altres jugadors d'Estudiantes, com el Pato Garino, diguem, que podria ser el que podríem lamentar, que és aquests triples des de les cantonades. Sí. Però alhora això parla bé també de l'atac d'Estudiantes perquè és el punt feble de la defensa en zona
que van jugar en la segona meitat. De fet, no vam patir excessivament a la pintura, que és el nostre punt feble, i en canvi, des del joc exterior és on ens van acabar condemnant literalment, que és una cosa a la qual potser no estàvem de tot acostumats i no sé fins a quin punt podia sorprendre a Javi Zamora, perquè tots els equips el que cerquen contra l'Estia Menorca és justament el pal baix i el joc interior per fer-nos mal allà on són més dèbils. Però a Magariños va ser la línia de 6-25. Sí, l'equip d'Estudiantes no té una peça per cutir des de dintre, però és que clar, aquí estem parlant del darrer quart i mig. Perquè fins a la meitat del tercer quart el partit de l'Estia Menorca va ser una altra exhibició. Va ser una exhibició defensiva, que això és una cosa que passa molt desapercebut. Que a tu t'encanta. A mi m'encanta, però entenc que passi desapercebut perquè t'eclipsa el joc ofensiu i la quantitat de punts que és capaç de notar aquest equip, perquè fent un primer quart en què diria que van fer 14 punts o 15 punts, una cosa així, que era un marcador... 16 punts, un marcador molt escàs, vam arribar a la mitja part amb 45. Segon quart en vam fer 31, el doble que ells, que en van fer 16. És a dir, això vol dir que que en una meitat mediocre l'equip va a ritme de 90 punts per partit, que és una barbaritat. Sí. Tinguent en compte que no correm. No? És a dir, que no fem contraatacs, que anem al segon ritme més lent de la Lliga, i tot i així anem a 90 punts per partit. Això parla de la pólvora que té aquest equip en atac. I en defensa jo crec que va estar excel·lent. I el resultat d'arribar a la meitat del tercer quart a Magariños, és veritat que no és el millor Estudiantes de la seva història, però no deixa de ser un camp difícil i un bon equip, i vas guanyant de 15 amb el control absolut de la situació. Després arriba aquest moment d'inspiració de Jason Granger, ens descol·loquem, i això jo crec que també porta aquesta mateixa dinàmica, fa que s'arroncin després els atacs. No? I el problema va ser que es va combinar un encert inexplicable des de la línia de triple d'Estudiantes amb un desencert inexplicable des de la línia de triple i en general des del tir de l'Estia Menorca en el darrer quart i mig. Sí, a nivell de triples vam estar bastant poc encertats, que és una de les virtuts precisament de l'equip. No sé si haguessin canviat moltes coses amb Tad McFadden sobre la pista. M'explico. Va ser baixa de darrera hora, em sembla que han explicat que són motius personals, i això, lògicament, et resta pel que fa en anotació, no et resta pel que fa en defensa, però va provocar, per exemple, que jugués Pol Molins, que feia 3 o 4 partits que no jugava, perquè Jalen Cohn no va acabar d'estar encertat. No sé si creus que amb la figura del Georgià hagués canviat molt el partit o haguéssim vist si més no el mateix. Jo crec que no. Que no què? Que no hagués canviat gaire el partit. I l'explicació justament la tens veient Jalen Cohn. Jalen Cohn va tenir un altre mal partit, però sobretot va jugar pocs minuts, més enllà del seu poc encert i la seva falta d'agressivitat en atac, sobretot perquè en defensa no podia defensar ningú. És a dir, per una qüestió d'alçada, l'equip d'Estudiantes és un equip alt, quan juga Jason Granger de base, és un jugador molt alt i molt fort, no el pot aturar Jalen Cohn, per tant, 2 defenses que el va tenir, el va portar al pal baix i va abusar d'ell. Això hagués passat exactament el mateix amb Tad McFadden. Per tant, segurament hagués jugat molts minuts, perquè no sé per què. McFadden té carta blanca, però en defensa hagués estat la mateixa rèmora. Potser hagués tingut l'encert en el tir que no va tenir altres jugadors en el dia d'ahir. No ho sabem. Però en defensa crec que era el problema principal i crec que per això va jugar Pol Molins i per això vam jugar tanta estona amb una zona 2-3 que jo crec que ens va funcionar poquet. Sí, va adaptar bé. Estudiantes va reaccionar, diguem, això també es nota als equips que estan més treballats o més concentrats, que reaccionen, no els pots tenir un quart en zona sense saber què fer-te. Que ens ha passat altres vegades, ens ha salvat la zona. A Magariños, Estudiantes va saber combatre perfectament aquesta zona i l'alternativa defensiva i no va acabar resultant, va servir de més aviat poc. Un altre nom propi. Parlem de les faltes absurdes de Finshot, perquè crec que és important. És el jugador interior nombre 1 per Javi Zamora, i segurament amb això coincidim tots. És el més important, és el més valuós, o sigui, és el millor jugador que tenim,
Perquè és l'únic que tenim d'aquest perfil. Exacte, que és el que encaixa millor amb l'estil de joc de l'equip, i és el jugador que, dels titulars, menys juga cada partit, perquè al minut 3 ha fotut 4 castanyes absurdes i està amenaçat. I Wemby ho fa molt bé i ja està. Arteaga no està, però... Wemby fa molt bé, però amb les seves condicions. Exacte. I ell no té el pes per aguantar un center, un 5 de grans dimensions. I ja està. Llavors, sí. Wemby fa molt bé el que fa bé i Finshot hauria de fer bé el que s'espera d'ell, no? I no ho pot fer si està a la banqueta. Aquest és el problema. Són molts partits, Cada partit. És que són molts partits, ja. Vale, és jove, vale, té poca experiència, vale, ja s'anirà adaptant. Vale, hosti, van passant les jornades i aquí estem amb 3 faltes al primer quart o al segon quart. I no totes les faltes són iguals. És a dir, hi ha faltes i faltes. Hi ha vegades que Finshot fa faltes per carregar el rebot, per intentar aturar... No en són la majoria. No és la majoria. No en són la majoria. Aquí que ens queixem són de les faltes estúpides, sí. Que són les de posar la maneta, les de fer el show en el show, vull dir, no fer el show, sinó... L'espectacle. No, em refereixo a allò que diem sempre, quan defensem el pick and roll, el pivot té la missió de fer aquest hedge, de fer aquesta pressió en el jugador en pilota, doncs no empenyis, saps? És a dir, les mans amunt, les potes quietetes i recules a la que puguis. I això ho fa bé. El problema és que de tant en tant treu la destral i abaixa el braç per fer una falta que és evident que te la xiularan, perquè és la probabilitat de que justament amb aquestes manotes toquis la piloteta és que és molt baixa la probabilitat. Llavors, jo no entenc... Això no és qüestió de joventut, això és qüestió d'estupidesa. Llavors, per favor, Fin, et necessitem. Centra't. I et necessitarem als play-off. Per això m'agradaria que això es corregís abans del mes que ve. Perquè tindrem rivals amb aquest perfil a defensar i l'únic que ho pot fer en aquesta plantilla és Finshot. Sí. Això com es treballa? És que això no hi ha massa... Vull dir, això és concentració, això és... Crec que hi ha algun capítol de Barri Sèsam que s'explica. No, en sèrio, perquè comença a ser una mica desesperant. Sí. Jo crec que Javi Zamora també, doncs, algun insult al cel ha hagut de cardar, perquè és que a vegades és una mica desesperant. I després que això també té conseqüències. És a dir, el fet de que tinguéssim Finshot carregat va fer que Wemby hagués de jugar més minuts, s'acabés carregant també Wemby, perquè havia de fer coses que no li pertocaven, o més minuts dels que li pertocaven. Veig per on vas. I al final què passa? Que passes de jugar una primera part amb una defensa agressiva, fent pressió, recuperant pilotes i posant un ritme relativament alt, que li anava malament a Estudiantes, que és un equip curt d'efectius. Sí, en un partit d'exigència física a la llarga, cada minut et anava a favor, diguem, perquè ells es desgastaven més al tenir menys rotació. I ens trobem que la segona part, o bona part de la segona part, ens l'hem de passar fent una zona en la que Estudiantes se sent còmode, que no ha de córrer, que pot esgotar possessions i que va en contra del que et convé. Sí. I això és fruit d'aquestes faltetes estúpides del primer quart. Sí. No ho sé, què més comentar? Deixa'm parlar de Jalen Conn un moment. Em sap greu. Sí, però hi ha una cosa que em preocupa de Jalen Conn i que no sé si és mental o és una qüestió de disseny ofensiu, que és per què juga tan lluny de la línia de 3? Per què està més a prop del mig del camp que de la línia de triple? No entenc per què està tan... La distància en la que està ubicat i en la que es desplaça... Vull pensar que és perquè com que no ha deixat de ser el receptor de la pilota, és com per tenir més metres, més espai, no? Per arrencar. No, perquè els altres jugadors puguin fer la desmarcada, el moviment i poder rebre amb mig metre més d'espai. Que si ell s'acosta a la línia de 3, on realment és perillós, la zona que queda fins a la cistella està molt més ocupada de jugadors. I aquí anem a petar a la teva teoria de que Jalen Conn no pot jugar de base. És que no sé, no cal ser cap expert per veure-ho, em sembla. És que ho està veient Javi Zamora mateix. L'únic que, clar, també és veritat que Zurbriggen està a un nivell
tan gran i a tants anys llum de qualsevol altre que pugui tenir l'equip, que si vols que rotin una mica i que tingui uns minuts i segueixi creixent i que jugui una estona, doncs l'has d'ubicar en alguna banda. Però... Què bé ens aniria Pol Figueres, en aquest equip? El mes d'abril va dir que anava sobre plaços, sobre terminis, i que havia de rebre l'alta. Deu estar amb un somriure. Sí, perquè, clar, jo m'imagino Zurbriggen sent rellevat per Pol Figueres. Clar, tio. De manera que pots moure Jalen Con al 2 alternant-se amb McFadden i en el 3 ja li pots dedicar Littleson, li pots fer l'espai a mida. Somriurien tots aquests canoners, somriurien. Jaume Lobos, Littleson, tots aquests rebrien amb moltes més bones condicions, sense molt més alliberats. En definitiva, jo crec que tota la circulació de pilota aniria molt més fluida. De fet, Javi Zamora, a la roda de premsa postpartit, diu que una part dels problemes que han tingut a la segona part és que els hi ha mancat fluidesa a l'hora de fer circular la pilota, perquè si els altres et van tancant no tens... És a dir, sí. Mentrestant, mentre esperem en Pol, el que podria provar de tant en tant Jalen Con és alguna penetració. No? Aprofitar que és el més petit de la classe per intentar trepitjar pintura i des d'allà distribuir. No fa falta que tiri. Ah, val, perquè s'ha menjat molts taps, Sí, però no fa falta que tiri. No, sí, amenaçar amb la penetració i fer l'assistència al final. Jo el que trobo a faltar és agressivitat de Jalen Con. Sí, amenaça. I suposo que és un factor psicològic, però és com... Tu ets un anotador en esperit. Per tant, si no entren els tirs, si no tens confiança en el tir o no tens espai o no reps per tirar, sinó que aquest any tens un altre encàrrec, que és baixar la pilota i passar, pots passar des de mig de la zona. Intenta arribar fins al tir lliure, això provocarà que hi hagi una atracció de defensors i deixaràs més espai a Vicedos, a Littlesons, als que tinguis al voltant. Sí. Però hem de recuperar Jalen Con. Crec que hem de recuperar Jalen Con, perquè el necessitarem a la Final Four, el necessitarem. L'hem de trobar. Més que recuperar, l'hem de trobar. Una reflexió. A l'aplicació de l'Hèstia Menorca, que ja fa uns dies que circula i que està tenint molt bona acollida, la qual cosa agraïm, avui mateix hi havia un comentari a l'apartat de tertúlies que fem, que comentem aquí les coses d'actualitat de l'equip, amb una reflexió que no m'ha semblat desencertada. I és una persona... Qui era? Busquem-ho, deixem-ho buscar. Bueno, un pseudònim, és un senyor... No, m'has de dir el pseudònim. Senyor Plebe. Vale, senyor Plebe. Senyor Plebe, que diu que ell prefereix ser sisè a cinquè. Val? Per jugar els primers partits, la primera eliminatòria de playoff a domicili, sí, on està convençut que l'equip en guanyaria un, i l'hora de la veritat a Vintaufa. Clar, però això dones per fet que Vintaufa no et guanya ningú. Dona. Clar. Dona ell per fet. Però no està mal tirada. Però això també vol dir que sí. És a dir, de la mateixa manera que creu el senyor Plebe, creu que dels dos partits a fora, un el rasques, l'altre equip segurament també pensa dels dos partits a Vintaufa, un el rascant. I per tant, el cinquè partit i definitiu a fora. Te'l jugues a fora. Sí. No compro, la tesi. No compres, No compro. Hosti, no ho sé, no ho veig clar. Jo preferiria tenir el cinquè a casa, Això vol dir que clar. Has de quedar dels 4 primers. Dels 4 primers, que és en realitat... Estudiantes i 3 més. Clar, estudiantes i 3 més. Hi ha 3 places. Només hi ha 3 places de cap de sèrie. Hi ha equips a la part alta que no fluixen, Obradoiro no fluixa, Palència no fluixa... Sí. S'està complicant. Queda una plaça, realment queda una plaça, perquè Obradoiro o Corunya, tot i que Corunya sembla invencible... Corunya és ascens directe. Sí, però està a 2 partits d'Obradoiro. Però bueno, suposem que Corunya puja. Corunya o Obradoiro, un dels dos gallecs puja. Sí. Val. I llavors ens quedaria Estudiantes pol·lulant en el 2, per tant, ja no el contem. Clar. Jo crec que Palència està blindat com a cap de sèrie. És que són molt bons. I l'altre gallec, el que no haurà pujat directe, també. Per tant, ens queda una sola plaça de factor camp a favor. Que ens la juguem amb Guipúzcoa, amb Fuenlabrada... sí. I nosaltres. Sí. Deixa'm dir una cosa. També a l'aplicació de l'Hèstia Menorca, que podeu aconseguir entrant a basketmenorca.alabutxaca.com, podeu veure la classificació amb tant per cent, que és la manera de mirar Sí, clar, realment. Clar. Ahir hi havia comentaris per xarxes socials
que deien no us despisteu amb la classificació, tant Estudiantes com Estia Menorca tenim un partit menys. Clar. I feia la reflexió de que Estia Menorca va a ritme de top 5 Sí. en quant a percentatge de partits guanyats sobre el total de disputats. Sí, tenim un 57,1% de victòries i el que tenim per sota és Alacant, amb 54,5%. A la pràctica li traiem un partit i mig i a més el bàsquet a Beraix. Per tant, realment, per sota, a mi em preocupa més Fuenlabrada, que crec que té més bon equip i per tant em sembla més perillós i a més hem de jugar a casa seva. O no, vam jugar ja a casa seva. O hem d'anar a jugar a casa seva? A Fuenlabrada? No me'n recordo. No me'n recordo. Ara ho miraré. Espera, a l'aplicació també hi ha el calendari. No, hem d'anar a Madrid. Hem de tornar a Madrid? Hem d'anar a Madrid. Ah, sí. 15 de març. Sí. Vale. Aquest serà el partit en què ens hi jugarem... 15 de març, que vam estar contemplant d'anar-hi. Sí. Per això et mirava i t'ho preguntava. El que vull dir és que veient la classificació estem a la part alta de la part alta. Sí. I de la part alta jo crec que ja s'han despenjat Fibu i Mallorca, Palma, com es diguin, s'han despenjat. Sant Agustín. Això, Sant Agustín, i aquests ja estan despenjats. Alega Cantàbria està despenjat. No, tenim tot l'averatge amb ells guanyat, a més. Ourense va palmar i també es comença a despenjar. Realment, les posicions de playoff estan molt a tir. Sí. Molt a tir. Sí. Val? És a dir, els hi portem 2 partits i mig d'avantatge en el desè, per tant tenim... I a més bàsquet a Beraix, per tant, són 3 partits i mig de diferència. Sí. Anem bé. Està bastant blindat el playoff. Per això ja no parlem de playoff, perquè això ja ens sembla... Això ho donem per fet. Clar, ara hem de saber si el factor camp el tenim a favor o no. Exacte. I aquest Estudiantes prenem a punts, perquè podria ben ser que ens el trobéssim a playoff. Sí. Podria ser el nostre rival de I no sé si estarien gaire contents, ells, Tot i que, clar, ells estan tota la temporada preparant-se per play. És a dir... Sí, però això és molt difícil, no hi ha un interruptor per engegar... No, ja, però l'entrenador pot anar treballant coses a mig termini. No té la necessitat d'aquesta immediatesa d'haver de guanyar perquè sap que està classificat pels playoffs. Sí, això sí. Però no em fa por Estudiantes. Arribo a aquesta conclusió. No em fa por Estudiantes. No, visto lo visto, no. No em fa por Estudiantes. Doncs ara imagina't que juguem contra un dels... no sé si és l'últim o el penúltim. Últim o penúltim de què? Demà passat. Que juguéssim contra una toia. Tot el que no sigui guanyar de 30 em semblarà una falta de respecte. A veure, cuidao, perquè juguem contra Palmer i juguem demà passat. Dimecres. Palma-Palmer. Que va guanyar Palma-Palmer. Sí, i va guanyar el partit més important de la seva lliga. Contra Cartagena? No, contra Burgos. Contra Tizona Burgos, cert. Sí. I a més els hi guanya té l'averatge guanyat amb tots els d'aquesta zona baixa. Per primer cop en tota la temporada estan fora de posicions de descens. Una plaça la té reservada a Melilla. Això no podem deixar que passi. Adéu-siau. I tenim Tizona Burgos, que va en una ratxa negativa. Cartagena també està empatat amb 5 victòries i Palmer Bàsquet 5 victòries. Però una d'aquestes 5 és contra Estia Menorca. Per això, necessitem venjança. Exigim sang, venjança de més 30 i que el dimecres a les 10 de la nit estiguin en zona de descens. Ho exigeixo. Ho exigeixo al club. No hem de tenir pietat perquè ens van guanyar aquí. I ara tenir una victòria més... Allà, ens van guanyar allà. Bueno, a la primera volta volia dir. Vale. Ara tenir una victòria més ens aniria molt bé, haver-los guanyat. Ara necessitem guanyar-los, humiliar-los i guanyar l'averatge no ens servirà. No? Ets insaciable, per això. És que em van fer molt mal les 2 derrotes contra els mallorquins a la primera volta. Sí, però això és aigua passada. Això era una època... No teníem a Zorbrigen encara. No hi havia Zorbrigen. Allò no era l'equip. No era l'equip que tenim ara. Ara estem parlant ja d'altres cotes. Estem parlant d'altres objectius. Sí, som realment, objectivament, som molt millor equip, tot i que és veritat que, fora conyes, Palmer està creixent i ha obtingut més bons resultats les darreres setmanes, però sobre el paper som equip de la part alta contra un equip de la part baixa. Això és innegociable. Això és aixins. Això és aixines.
Això és aixines. Abans d'acabar, com sempre, fem una menció especial als companys de la clínica Podologia Florit, una clínica amb 10 anys d'experiència aquí a Menorca que fan tota mena de tractaments. Més de 10, més de 10. Una clínica del peu, Més de 10. Més de 10 ja fa, Més de 10. Buah, són uns experts i ja ho sabeu, si teniu alguna molèstia, allò que no saps molt bé, que et fa mal alguna cosa, però no saps d'on ve, ells t'ho diuen, moltes vegades l'origen és a la zona baixa del cos, al peu. Sí, a les arrels. A les arrels, clar. I aleshores ells vas allà, t'ho miren, t'arreglen, com qui va al mecànic. Sí, és que a més tenen uns equipaments increïbles. Punters. Zero invasius, que això també mola, que no hagis d'anar allà i t'hagin d'obrir en canal. Això no fa gaire gràcia, per tant ells, jo no hi entenc, però tenen uns catxarros allà que fan màgia, et curen i en un 3 i no res te'n tornes cap a casa. Ja ho sabeu, clínica Podologia Florit, aquí a Maó, i per tant aneu-hi de part nostra, que segurament us atendran amb un somriure encara més gran del que ofereixen habitualment. Doncs partit dimecres contra Palmer, tindrem poc marge per lamentar-nos, perquè tindrem l'oportunitat de... Oblidem ja Estudiantes, oblidem Magariños, no hem parlat del retorn d'Adam Sola al que era casa seva, però partidàs va fer-ho molt bé. De fet, hi havia crítiques que el club madrileny no li havia fet cap homenatge ni res, i va ser la grada d'animació demència que el van desplegar una pancarta. Per tant, a veure si manté al mateix nivell Adam Sola, també l'equip que, jugant com hem jugat a Madrid, a Pellicem Palmer, que és l'únic objectiu de la temporada hores d'ara. Adrià... Això és d'equip petit, Que vagi molt bé. Que visca l'Hèstia! I visca Menorca!